Avui veniu per primera vegada així a la Biblioteca Pública Municipal a gaudir del projecte Llegeries. Vaig a contar-vos la història del Patge Saguntí. La duquesa se va morir de ràbia en aquest instant. El duc se va donar compte de que ella era una xica, li diuen Lucina, i era molt guapa. I al final, al temps, es va casar amb ella i compte contat, ja s'ha acabat. Arriba a casa, diu, Pere, m'has posat tot? Diu, sí, senyor. Posa la mà, el bolso, diu, ai! Diu, el raïm està baix. Compte contat, s'ha acabat. Benimodo havia un ferrer que no tenia cap de gallet. No tenia diners. I mira si estava covardit, pobre home aquell, que va dir, diu, donaria la meva ànima, diu, en tal de tindre 10 anys, prou diners. I si el rum apareix el dimoni en els cuernos i diu, diners no te'ls acabaràs, gastes qui vulguis. I el tio pues, anava gastant i vivia bé, comprant tot el millor i tot de categoria. I li pega aixina al nas per l'altra part del forat i es queda el dimoni aixina que no podia ni entrar-se ni eixir-se. Allí n'això clavat. Com que se'n va vindre a cosa a casa perquè ningú el volia. I no fa molt i pregunti jo de Benimodo, «Xer Ferrer de Benimodo?» En castell diu, «Sí, eh?» Diu, «Encà està, dimitxo a la petanca». Ja s'ha acabat. Ja no sé res més, si aneu a Benimodo, preguntem. Mireu que majors són i quanta memòria tenen encara, eh? Per a recordar un conte tan llarg, en tants detalls i contar-ho tot, eh? Heu de saber que així en Alcúdia i entre els altres pobles, quan nosaltres érem com vosaltres i més fadrins, se matava el porc en quasi totes les cases. I després, en el trespol de la casa, se penjaven les botifarres, les sobrassaes, les llonganisses, se penjava tot. En una casa havia mort el porc i hi havia un gatet i un gosset. Els gats, quasi tots, són sempre més pillos que els gossos. I el gat va veure que, arrimat a la porta per la cortina, si pujava, havia una sobrassàgina de gat que es podia fer en ella. Total, que entre uns i altres, i ara vull, que ara no vull, vaig menjar tota la sobrassà, la rabosa. I es quedaren els dos mirant-se, se'n tornaven perquè a casa diguen, Déu, que bobos hem segut. Si me l'haverem perdit nosaltres, fora que me l'haverem furtat. I quan t'ho he contat, ja s'ha acabat. Un home que havia anat gens a escola, es presenta a demanar feina i diu, vostè sap llegir i escriure? I diu, no, jo sé escriure, però no sé llegir. I diu, com pot ser això? Si vostè sap escriure, sabrà llegir? Diu, no, no. Diu, a veure, demostre-m'ho seu. I entonces l'home agarra un paper i posa allí, li donen una lapicera, encara no havien inventat els bolígrafos, i es posa a escriure allí. I diu, ara ja està. I el mestre que estava examinant-lo veu i diu, són morinots, ahir què diu? Diu, ai, jo no ho sé, ja li he dit que jo no sé llegir. Cuento contant i això. Diuen i conten i diuen que hi havia una família que tenia un corral amb uns quants animals i tots els dies estaven allí treballant perquè els animals pues, tots els dies fan caca, ja que netejar-ho. I tots els dies volen menjar. Total, que estaven allà una miqueta castigats. Els van enviar recau els seus familiars que vivien en el poble del costat, que venien les festes, que si no anirien allí a passar un parell de dies en ells. I ells vinguen a pegar-li voltes i com ho farem? Si mos deixem així els animals, què farem? Total, que al final decidiren anar-se'n a la festa i li posaren allí un prou de menjar per al porc, per a que estigués aviat uns quants dies, i escamparen una miqueta de daxa, bueno, una miqueta no, prou de daxa per terra per a les gallines i per al pollastre, i per al gat, que també tenien un gat per a que es menjara ratolins, li posaren un plat ple de caps de sardina. I pensaren que en això tindrien prou per un parell de dies, se mudaren tots ben mudaets, se'n pujaren al carro i arriaca i pa callar. I en obrir la porta del corral sentiren que el porc dia roi gent, roi gent, roi gent. I mentrestant el gall des de dalt de la paret cridava ah, Ballarson, ah, Ballarson. I conte contat, ja s'ha acabat el conte de la cridoria dels animals.
El conte que ha contat Maria del Patge Saguntí era del mestre Enric Valor. El conte que ha contat Enrique, que ha dit el Ferrer de Benimodo, Enric Valor el té transcrit com el Ferrer de Bèlgida. I tots aquests contes els podeu tornar a llegir vosaltres així en la biblioteca. Per això fem així l'activitat, eh? Per a que vingueu, vegeu quants llibres n'hi han i pugueu vindre a agafar el llibre i tornar a llegir les històries que ells conten, val? Quan venien les Pasques, els pares mos diuen que si mos portàvem bé, mos compraven unes espardenyes pasqueres corredores. Que això era tot un luxe. Eren unes espardenyes en la sola d'espart i que era tot i de tela. I se cedien espardenyes pasqueres i eren blanques i voltes de color. Entonces, quan venia el dia de Pasqua, mos donaven les mares mona, mullet de xocolata i llonganissa pasquera. I mon anàvem a les eres, que eren unes replanissaes que havien en l'horta, on se estenia les collites que feien els llauradors, com la daxa, el blat i tot, i allí se secava, i quan se secava ells ho arreplegaven. Pues en Pasqua s'anava allí, que no havia res, i allí els xiquets xuàvem, botàvem a la corda, cantàvem cançons i ballàvem. I després, quan ja s'havia acabat l'esplà, mos havíem mitjat la mona, pues agarràvem poquet a poquet i mos anàvem a casa. I ara vos cantarà Dani les cançons que se cantaven en Pasqua. Amb molt de respecte cantela tarara perquè sants empecen i no puc ballar-la. La tarara, sí, la tarara, la tarara, la tarara. En els dies de Pasqua cantem la tarara, però té un defecte, el pront és que passarà. La tarara, sí, la tarara, la tarara, la tarara. La meua pasquera diu que m'he fet bé perquè per les nits sol i dona un bes. La tarara, la tarara, la tarara. Ja no tinc pasquera, diu la meua neta, perquè la que tinc me diu que és abuela. La tarara, la tarara.